fa molts anys que tenim la mateixa normativa i que ja l'hauríem de saber aplicar. Això vol dir que hem de tenir en compte la llei, hem de tenir en compte també les instruccions, que recordem que l'únic que fan és donar-nos pautes a l'administració, i hem de tenir en compte els principis generals, sobretot el principi de la bona administració, que són bàsics per aquesta interpretació en aquells casos que no estan del tot clars. En quant a la llei de bases del règim local, el que disposa és que qualsevol ciutadà que viu en un municipi té l'obligació d'empadronar-se. Per tant, estem davant d'un dret que s'està en obligació d'exercitar. I per tant, aquesta obligació comporta que l'Ajuntament estigui també obligat a empadronar-lo. Llavors, l'Ajuntament ha de fer tot el possible perquè aquesta persona sigui empadronada i es compleixi aquest dret. La llei diu que el padró és el registre de les persones que habiten en aquell domicili. Per tant, com a registre, l'únic que ha de fer l'Ajuntament és verificar si les persones viuen o no viuen en el municipi. Què més ens diu la llei? Ens diu que l'Ajuntament pot multar aquelles persones que no estiguin empadronades. Per tant, el que ha de fer l'Ajuntament, o el que està dient la llei, és fer un empadronament actiu de totes aquelles persones que saps que hi viuen. Podríem parlar de tres tipus. Podríem parlar quan tens el títol d'ocupació, és a dir, quan tens el contracte de lloguer o tens el títol de propietat, que aquest seria el més clàssic i el més senzill, perquè només amb aquesta documentació ja n'hi hauria d'haver prou. Després tindríem tots els altres casos, que són els que han anat augmentant al llarg dels anys, que són els que considerem en exclusió residencial, és a dir, en persones que estan vivint en infrahabitatges, ja sigui perquè no tenen el títol d'ocupació, ja sigui perquè estan normalment persones rellogades o perquè estan vivint en llocs on no hi ha cèdula d'habitabilitat. I per tant, aquest seria un altre bloc que cada vegada és més nombrós degut a la crisi de l'habitatge que tenim a Catalunya des de fa molts anys. I després tindríem les persones que són sense sostre, és a dir, que viuen al carrer. Per tant, en el primer cas, el que s'hauria de demanar és la documentació, un contracte de lloguer i el títol de propietat, sense més, i el que diu la llei és que tu no pots anar demanant documentació així aleatòriament. És a dir, si no tens el contracte de lloguer, però tens alguna factura o tens diverses factures, doncs demanes les factures. Pel que dèiem, perquè ha d'haver-hi aquesta proactivitat de l'administració a empadronar. En el cas de les persones que viuen rellogades o que viuen en aquestes situacions d'exclusió residencial, l'administració el que ha de validar és que efectivament aquesta persona viu en el municipi. Per tant, haurien de servir certificats d'entitats que certifiquen que efectivament aquella persona hi viu, o també podrien servir factures, o podrien servir qualsevol altre mitjà de prova que l'Ajuntament considerés suficient per considerar que aquella persona viu en el municipi. En aquest cas, tindríem a veure on l'empadronem aquesta persona. És a dir, aquesta persona es podria empadronar en el mateix lloc on diu que viu o es podria empadronar en domicili fictici. Què hauria de fer que un ajuntament triés en cada cas diferent per una opció o per l'altra? El risc de que si empadrona aquesta persona a la casa en la que diu que no està autoritzada per empadronar-se, pot perdre la casa. I el tercer supòsit seria el supòsit de persones que viuen al carrer i en aquest cas el lloc d'empadronament variaria en funció de si se li pot enviar una carta o no. Per tant, normalment aquestes persones són empadronades en domicili fictici. El tema de les comprovacions és un tema complicat, sobretot si són comprovacions que entren al domicili. Per què? Doncs perquè molts cops es fan a través de policia local i per tant això, òbviament, el que comporta és una discriminació, és una violació també del domicili, per tant no seria una bona pràctica. Hi ha altres maneres de fer aquesta comprovació, es poden enviar cartes certificades, es pot citar aquesta persona que comparegui, hi ha moltes maneres de poder-ho fer. La responsabilitat de l'Ajuntament, com que és empadronar, qualsevol utilització fraudulenta d'aquesta obligació que té d'empadronar, òbviament és una desviació de poder. I per tant, això són delictes que estan tipificats. Quan parlem de desviació de poder, què vol dir? Doncs vol dir que, per exemple, utilitzis quan una persona es ve a empadronar per mirar si aquesta persona té o no té documentació, en quina situació està, si l'infrahabitatge realment se li obre un expedient, per exemple. És a dir, és utilitzar
el fet de que les persones estan obligades a empadronar-se, a prendre mesures restrictives. Per tant, si tu ets un tècnic de l'Ajuntament o si tu ets un funcionari de l'Ajuntament i veus que el teu municipi està utilitzant el padró per una cosa que no et toca, doncs hauries de poder-ho parlar, posar sobre la taula i intentar modificar aquesta pràctica.